Bé, és la taula de dret i politologia lingüística. Hi ha tres intervencions. La primera parlarà en Daniel Escribano sobre la seva tesi, el treball que és la seva tesi, el règim d'oficialitat lingüística a la Segona República Espanyola. 15 minuts, ja. Ah, molt bé. Hola, bon dia, bona tarda. Bé, ja han dit quin és el títol, intentaré anar ràpid. A veure, en principi, primer punt, que és els orígens del concepte de llengua oficial. Això, el concepte de llengua oficial, si més no a l'estat espanyol, és un concepte que va ser introduït al llenguatge polític la dècada de 1880 pel moviment catalanista. Això és important tenir-ho present. I no va començar a ser rebut dins l'ordenament jurídic espanyol fins després. De fet, bé, la primera norma jurídica apareix aquest concepte és un ordre reial de 1902, ara no entrarem en tot això, però simplement dir que justament fins aleshores l'estat espanyol, en la mesura que el seu ideal sociolingüístic no era qüestionat per ningú, doncs no va considerar necessari d'introduir cap clàusula específica que digués que el castellà era la llengua oficial. Tampoc no... Ja veurem que el concepte d'oficialitat és bastant... no és gens clar què vol dir ni quines implicacions té, però en qualsevol cas, que la llengua de l'estat era l'espanyol, era el castellà, era una cosa que es considerava evident i que per això mai no va ser rebut en cap norma jurídica, sinó que va ser des del moment que l'ideal del castellà com a llengua nacional, com a llengua d'ús públic, com a llengua A, segons l'esquema aquest de la diglòssia, això en fi, no es va diguem-ne es va començar a introduir a l'ordenament jurídic com una reacció, com una mesura per garantir, per preservar l'hegemonia de l'espanyol com a llengua d'ús públic, com a llengua nacional, com a llengua de l'Estat. Precisament en un context, com he dit, de qüestionament polític. Aleshores, ja passo ja al que és els textos bàsics del règim del 14 d'abril, de la Segona República. Bé, hi ha una cosa molt interessant i això sobretot val molt la pena ara amb tota aquesta qüestió de quin hauria de ser el règim d'oficialitat lingüística de la hipotètica República Catalana futura, doncs és que durant els tres dies de govern de República Catalana de Macià, es va elaborar un document, un esborrany sobre el règim lingüístic d'aquest estat federat de la República Espanyola, que era la República Catalana. És un document que, malgrat tot, jo almenys a l'Arxiu Nacional de Catalunya no l'he trobat, però el cita en Francesc de Bonamusa, i per tant totes les referències que en tinc és el report que en fa ell, però en qualsevol cas és molt interessant perquè diu que proposa l'oficialitat del català el català és la llengua oficial de Catalunya i un règim de cooficialitat és tal com ho reporta en Bonamusa, cooficialitat de les relacions entre les institucions catalanes i el poder federal de l'Estat. Era un moment en què semblava que finalment la Segona República seria un estat federal. Després ja veurem que no hi haurà temps de dir-ho, però va ser un estat integral compatible amb l'autonomia, però inicialment semblava que seria un estat federal i s'establia aquest règim de cooficialitat entre les relacions entre Catalunya i la República Espanyola. I després també és interessant que preveia el reconeixement en un afegit transitori per als ciutadans de llengua castellana.
i en, en les seves relacions amb les administracions, i també deia que hi ha que els infants de llengua castellana rebrien l'ensenyament rebrien un tractament adequat a les seves necessitats sense prejutjar quin havia de ser l'idioma que s'hi utilitzés. Per tant, crec que en aquest sentit és bastant interessant, no? Ara més que se'n parla tant, doncs, de, sobretot la idea de la idea que és compatible el fet que hi hagi una única llengua oficial amb el fet que reconeguin, si més no transitòriament, drets als parlants d'altres idiomes. Però bé, això ho deixem aquí. Després, això no va passar de ser un esborrany, que després, doncs, quan, amb la liquidació, la dissolució barmacià de la República Catalana i l'aprovació doncs, del règim de preautonomia amb la restauració de la Generalitat, doncs, aleshores s'inicia el procés d'elaboració estatutària, que també té un, que també és interessant el tractament que s'hi fa de la qüestió lingüística i bàsicament es diu que el català serà la llengua oficial de Catalunya i però diu que en les relacions amb la República Espanyola el castellà serà oficial. Passa que aquí, ara tampoc no entrarem en la qüestió de l'article, però en canvi es fa, no es diu el castellà serà la llengua oficial, sinó serà oficial. La qual cosa, el fet de no utilitzar un article definit és compatible amb el fet que després el desenvolupament que se'n faci sigui en un règim, de, per exemple, de doble oficialitat. No, això, no, això, per tant, no es prejutja. I després... que més i després el punt diguem-ne potser més qüestionable del tractament que es fa en aquest estatut del règim lingüístic és que l'article 31 preveia que s'ensenyaria als nuclis amb un mínim de 40 infants de llengua castellana la Generalitat mantindria escoles en castellà amb el català com a assignatura. Això, diguem-ne. Però, qualsevol cas, això és bàsicament els elements essencials de l'Estatut, no? Això dient molt telegràficament. A la Constitució de la República, com suposo que com és sabut, no? És quan per primer cop es declara constitucionalment el castellà com a llengua oficial. És a dir, fins aleshores havia entrat en normes jurídiques de rang inferior, el màxim eren decrets, ordres, etc. I la qüestió és que aquí, segons s'ha al·legat, s'ha argumentat que el fet que de fet, l'avantprojecte de Constitució no tenia cap tipus de declaració d'oficialitat i s'ha dit, alguns investigadors han dit, que justament el fet que el castellà fos declarat com a llengua oficial al projecte de Constitució i després al text final era precisament per garantir l'oficialitat del castellà a Catalunya. Després hi ha una cosa curiosa, que és que en principi la Comissió de les Corts va rebre el mandat d'introduir una mena de cooficialització facultativa a les, en deien, regions autònomes, i que això, en canvi, finalment no es va, no, el text, el dictamen final no s'hi va fer constar i ningú va, i es va aprovar el text tal com apareixia, que era que diuen que el castellà és l'idioma oficial de la República i limita el reconeixement de les llengües peninsulars diferents del castellà als drets que el legislador els pugui reconèixer en legislació posterior i, sobretot, diu que també afegeix que ningú se li podrà exigir el fet de saber de conocer ninguna llengua regional. Salvo lo que diga, llevat del que es digués en legislació especial, no? Per tant, diguem-ne, aquí ja clarament que, bé, no, que suposo la valoració és bastant clara, no? Que aquí es prefigura un règim d'asimetria clara, no? Però bé, en tot cas, de tota manera, ara passem ja al que és l'Estatut aprovat per les Corts, bé, diguem, ja que l'Estatut
plebiscitat a Catalunya va ser sotmès, diguem-ne, a un procés... De fet, només sempre dic el mateix, que el projecte inicial tenia 52 articles i el text finalment aprovat per les Corts va quedar reduït a 18 i una disposició transitòria. O sigui, i, òbviament, aquesta retallada es va fer sentir de manera molt especial en la qüestió lingüística. De fet, es va aprovar un règim de doble oficialitat, i a més, però amb àmbits de suficialització del català. Per exemple, ja no només passava de ser, o sigui, s'introduïa l'article definit en les relacions entre Catalunya i el resto d'Espanya, amb la qual cosa no només amb l'administració central, sinó amb qualsevol, diguem-ne, entitat pública de fora de Catalunya, incloent-hi doncs, la resta del domini territorial del català, que va ser una de les coses que també es van denunciar, que van denunciar, diguem-ne, els diputats catalans durant el procés de discussió parlamentària, no? Però va quedar així, no? I després també, per exemple, els documents públics autoritzats per fedataris públics que haguessin de causar efecte fora de Catalunya també diguem-ne s'imposava l'ús obligatori del castellà. O sigui, per tant, hi havia un altre àmbit de suficialització. I després també molt important era que en el cas de les administracions catalanes s'imposava el bilingüisme, els usos dobles. I que diuen que tota la disposició... Bé, no recordo, diu que bàsicament que les administracions havien de redactar els seus documents i notificacions i tot en doble versió. I aquí els diputats catalans van criticar que això suposava, de fet, una passa enrere en relació amb la situació, amb la política d'ús oficial de facto aplicada per la Mancomunitat de Catalunya, no? Que ara no, d'això no n'hem pogut parlar, però en el cas de la Mancomunitat, sense declarar el català oficial, sí que de facto va aplicar una política com si el català fos, diguem-ne, la llengua que utilitzava la Mancomunitat era el català, no? De fet, li va donar uns àmbits d'ús exclusiu, si més no, en determinats àmbits, i per tant, en aquest sentit, això quedava, diguem-ne, el règim establert de l'Estatut quedava per sota d'aquest ús factual oficial del català per la Mancomunitat. No? I, en canvi, després també és interessant, tot i que això, no sé, però bé, ho comento, que la qüestió de l'ensenyament, el projecte aprovat a Catalunya, l'ensenyament era competent, era una matèria de... que corresponia en règim de legislació exclusiva i execució directa a la Generalitat. Aquí, en canvi, per tant, la qual cosa donava, diguem-ne, és un àmbit molt important perquè ja es pressuposava, tot i que no s'explicités. Bé, doncs... és que... Bé, doncs, a veure, intento anar molt ràpid i bé... En canvi, el que va passar a l'Estatut simplement es va pressuposar que amb els seus recursos la Generalitat podria crear nous centres, però ja es quedava pressuposat que els centres existents no li serien traspassats. I també es van aplicar retallades molt sensibles en el capítol d'Hisenda, de manera que si en un principi se suposava que la contribució de Catalunya a les arques, diguem-ne, a l'administració central seria només doncs, d'acord amb el pes que li correspon, d'acord amb la seva població, en el sosteniment de les despeses per matèries que no li havien estat transferides, aquí s'invertia el criteri i només es donaria a la Generalitat diguem-ne recursos per sufragar l'exercici de les competències en matèries que sí que li havien estat reconegudes. I com que no tenia titularitat exclusiva en el tema de l'ensenyament, quedava en una situació d'incertesa que realment pogués crear diguem-ne escoles que pogués desenvolupar doncs, això que li reconeixia l'Estatut, no? I després, bé, com és obvi, la Generalitat va intentar desenvolupar aquest marc bastant,
restrictiu de la manera més favorable que va poder, ja no entro a dir les mesures concretes. És interessant, en canvi, que justament, això sí que voldria dir, que a partir del 19 de juliol, justament la greu crisi político-administrativa que es produeix, però si d'una banda fa que, bé, com tots sabem, doncs hi ha una situació de desgovern bastant considerable, però gràcies a això i gràcies també a l'aliança que fa la Generalitat amb les organitzacions obreres revolucionàries, aconsegueix un marc competencial que és el que depassava amb escreix el que tenia, diguem-ne, a la Constitució i a l'Estatut, diguem-ne. Per tant, en aquest sentit es pot dir que durant si més no fins als fets de maig del 37, diguem-ne, Catalunya gairebé funciona com un règim sobirà, gairebé com un estat sobirà, òbviament, sense tenir la capacitat per exercir el poder públic plenament per la situació revolucionària que es vivia, però sí que des del punt de vista lingüístic és un moment, diguem-ne, d'avenç de gairebé de plenitud institucional de l'ús del català. I per acabar, és molt significatiu que, en canvi, en el cas de les Illes Balears i Pitiüses i del País Valencià, no només no van aconseguir l'autonomia, sinó que ni l'oficialitat de la llengua, sinó que ni tan sols un decret important que un dels primers decrets del govern de la República, que era sobre la introducció de la llengua catalana a l'ensenyament, i que bàsicament es basava en el criteri que la llengua de l'ensenyament havia de ser la llengua familiar de l'infant, això es va demanar tant des del País Valencià com des de les Illes que s'estengués i no es va arribar a reconèixer mai. I per tant, doncs, la conclusió final és que, com per exemple comentava l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, que si bé la República havia suposat un avenç pel que fa al reconeixement jurídic del català, en comparació amb el règim borbònic anterior, sí que quedava molt lluny del que hauria de ser un reconeixement ple, no? I això en principi ja. Molt bé. Moltes gràcies. Bé, resumir una tesi doctoral, no?, en 15 minuts, realment, no?, ha sigut un esforç difícil. Bé, en el meu cas, em presento ara a mi i la Carlota Fortià, que també compartirem els 15 minuts, és a dir, el meu treball també és bastant llarg, però com que ja és un treball que té ja un temps, no?, des que està publicat, molta gent també el coneix, i tracta d'un tema que està en debat constant i en procés, doncs he pensat que també és interessant. Jo parlaré del treball que vaig fer sobre l'oficialitat lingüística en el dret comparat, declaracions constitucionals i implicacions jurídiques i pràctiques, i la Carlota Fortià, que és alumna meva i que ara està acabant el grau de dret i ha fet el treball final de grau sobre l'oficialitat lingüística en la doctrina jurídica espanyola. Perquè aquest tema de l'oficialitat ja estem veient tots que és un tema complicat, és un tema polièdric, i hem vist que tampoc no havíem trobat, no?, sistematitzat què havia dit la doctrina jurídica espanyola sobre aquest tema. Jo li agraeixo molt que ella, no?, encara el treball l'ha de presentar d'aquí 15 dies, hagi col·laborat també per contribuir a aquest debat, no? I bueno, tingueu en compte també això, no?, que és l'alumna que acaba de... I si hi ha preguntes també jo puc contestar i sóc la responsable total del treball. Bé, jo vaig al meu tema. Bé, en el meu treball, no?, doncs, com té el seu origen en el grup d'estudis drets lingüístics i d'experts en drets lingüístics i sociolingüística, en què es va plantejar, doncs, analitzar què volia dir el concepte d'oficialitat en altres experiències. És un treball que, bé, jo crec que força gent se l'ha mirat, però realment és dur, jo reconeixo, i suposo que molta gent voldria que jo li expliqués per no haver-se'l de llegir, però em passa com amb el Daniel, que també és molt difícil en 10 minuts explicar-ho tot, però entenc que és especialment necessari explicar-ho perquè és realment feixuc, no, de llegir. Perquè el treball aquest, doncs, el que va consistir va ser en analitzar des del dret positiu comparat, per tant no entrava en qüestions doctrinals, només el dret, les normes, quines implicacions tenia el concepte d'oficialitat. No? I això ho vaig fer en 9 països, però primer vaig fer una primera introducció en què feia una aproximació general a la noció d'oficialitat, sense, com dic, un gran coixí teòric, és a dir, aquí em vaig situar les qüestions que implica la noció d'oficialitat, i doncs una mica el que veia en aquesta introducció
és que la noció d'oficialitat no és una noció amb un contingut unívoc, no? Sinó que hi ha diferents definicions i, en tot cas, la doctrina tendeix a veure que hi ha una doble dimensió, una dimensió identitària, com la llengua que compta amb l'aval de l'Estat, la llengua que és assumida per l'Estat, seria igual que el diari oficial on es publiquen les normes, un document oficial, doncs és la llengua oficial, però alhora té un altre vessant, una altra dimensió instrumental, que és la llengua en què funcionen les institucions de l'Estat, no? Llavors, també em feia alguna sèrie de preguntes aquí de quins criteris s'han de fer servir per determinar les llengües oficials. Analitzava el dret internacional, a veure si els estats estaven condicionats a l'hora de fer aquesta tria. Constatava que en el dret internacional no hi ha una norma que obligui a declarar una llengua oficial. Justament la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries, que fixa una mica els estàndards que han de complir els estats, protegeix les llengües regionals o minoritàries sense obligar a declarar-les oficials i amb el límit de respectar la llengua oficial de l'Estat. Per tant, respecte a aquest àmbit de sobirania de l'Estat de determinar les llengües oficials. També feia uns apunts, però evidentment sobre aquest tema es pot discutir molt més, no? I justament jo crec que no tindrem temps, però el debat hauria de ser aquest, ara dinant, no? Amb lingüistes, sociolingüistes, juristes i, si pogués ser, els polítics, evidentment, també que escoltessin. Doncs també la sociolingüística ha assenyalat diferents elements que poden condicionar, però que veia que, depenent dels autors, doncs, també es podia posar l'accent en la historicitat, en el pes demogràfic, etcètera, etcètera, i tampoc no hi ha uns criteris, diguem, del tot compartits, no? Una altra pregunta teòrica inicial era si es podia fixar a priori el contingut de la noció d'oficialitat. I també constatava les dificultats de fixar un contingut, no, a priori, a priorístic de la noció, el contingut jurídic, i veia que la noció d'oficialitat jurídicament era una noció modulable. I ara ho comentava ell, no? L'Estatut desoficialitzava el català en uns àmbits, és a dir, era el mateix Estatut que modulava l'oficialitat del 32 en alguns àmbits, no? Aquestes modulacions jurídiques, previstes en normes jurídiques superiors, perquè han d'estar en normes jurídiques superiors per poder tenir efectes i condicionar la legislació inferior i els usos, doncs poden ser modulacions territorials, llengua oficial en tot l'Estat o en una part de l'Estat, modulacions materials o funcionals, com les que tu comentaves, modulacions temporals, una llengua serà oficial fins a un temps determinat o serà oficial a partir d'un moment determinat, bé, bàsicament són aquestes, i també apuntava, tot i que era un treball jurídic, que la situació sociolingüística és un límit constant que a l'hora d'interpretar l'oficialitat, no? És a dir, l'oficialitat funcionarà també en relació amb la realitat sociolingüística, de la mida del grup, de la concentració, de la importància que dona la llengua, etcètera, etcètera. Llavors, la segona part, vaig fer un buidat de les 194 constitucions estan reconeguts, analitzar les seves clàusules lingüístiques. Aquí van sortir uns resultats que jo no havia trobat i que són molt interessants. Dels 194 estats, 154 tenen clàusules lingüístiques que vinculen la llengua amb l'Estat, per tant, que lligarien amb aquesta noció general. Dels 154, 118 utilitzen el terme d'oficialitat, 4 només el de llengua nacional, i 32 fan la vinculació amb fórmules indirectes. Per exemple, cal la llengua per ser president de la República o cal la versió autèntica en què es publica la Constitució. Però diríem això. Dels 118 que parlen d'oficialitat, 76 declaren una llengua oficial, 36 constitucions, dues llengües, però és que això són molt dades, no podré explicar-ho, 6, 3, etc. Bé, llavors, analitzava el concepte de llengua nacional, veia també la gran polisèmia que té el concepte de llengua nacional, és a dir, que pot significar coses molt diferents en funció de si va sola, si va amb l'oficialitat, si hi ha més d'una, per tant, és un concepte també molt variable, i fixava alguns models d'oficialitat, que de fet no era l'objectiu, però que al final em feia veure que potser l'únic model que es podria semblar al que era l'objecte de reflexió, no? El règim lingüístic per una futura Catalunya estat independent, doncs seria potser el de Malta. Els altres veia que cap dels models es podien equiparar amb el que estàvem parlant. Bé, després, a partir d'això, vaig fer una deconstrucció de la noció a partir de la legislació d'aquests estats i vaig extreure unes conclusions, que tampoc ara puc explicar si m'haig de moderar a mi mateixa, que estan en una taula, en què veig una taula en què anava explicant els resultats. Això dic perquè jo crec que la majoria d'aquí molts coneixeu l'existència almenys de l'estudi, és un estudi en línia, per tant, tampoc ara, si algú no ho sabia, doncs hi ha aquest estudi. I una mica les conclusions, una ja l'he dit, bueno, moltes ja les he dites, no? Aquesta dificultat de trobar models similars, la dificultat de fixar un contingut de la noció, el fet de que sigui una noció modulable, però també el que, com a conclusió que pugui animar el debat amb el minut que em queda per deixar-li 5 minuts també a la Carlota, una mica la conclusió que jo n'extreia és que el fet d'una declaració d'oficialitat en el marc constitucional implica
que hi ha un reconeixement, diguem, potencialment ple d'aquesta llengua, de manera que té una tendència a l'expansió dels usos. És a dir, que el reconeixement en la norma de més alt nivell, com és la Constitució, d'una llengua oficial, si la mateixa Constitució no estableix en el mateix nivell constitucional unes modulacions, aquesta noció dona a aquesta llengua uns usos potencialment expansius, com a llengua d'ús normal, com a llengua d'ús en tots els àmbits, etcètera, etcètera. I això és una conclusió que em sortia a partir d'aquest treball, com dic, merament de buidat legislatiu, perquè va ser un treball ben bé de picapedra. Vull dir, tampoc, no sé si en innovació teòrica, però els resultats sí que van ser bastant clars, no?, de que la noció d'oficialitat era la noció que donava aquesta major força jurídica a la llengua, protecció jurídica a la llengua i que tenia una potencialitat expansiva bastant important. Bé, si de cas en el debat ja parlem d'altres qüestions, si vols, Carlota, doncs us explicarà una mica les conclusions que hem extret d'aquest treball sobre la doctrina jurídica espanyola. Bé, moltes gràcies. El treball es titula L'oficialitat lingüística en la doctrina jurídica espanyola i, com ha dit també l'Eva, parteix de l'hipòtesi que la noció d'oficialitat no està clarament definida en la doctrina espanyola. Llavors, aniré ràpid. La metodologia que he utilitzat és a partir d'una anàlisi doctrinal, a partir de diferents autors, que són autors significatius de diferents doctrines, de diferents sectors de la doctrina espanyola, i he distingit entre autors defensors de la igualtat jurídica de l'oficialitat del català i el castellà modulada per la propietat del català, dins el qual he estudiat a Josep Maria Puig Salelles i Antoni Emiliani Massana, llavors autors que propugnen la superioritat jurídica de l'oficialitat del castellà per sobre de l'oficialitat de la resta de llengües espanyoles, dins el qual m'he centrat en Juan José Solozábal Echevarría, llavors autors que propugnen una oficialitat simètrica basada en usos paral·lels, on trobem a López Basaguren, i, finalment, autors que cerquen una síntesi dels diferents corrents des de la perspectiva de les llengües no oficials o no incloses a l'article 3.2 de la Constitució, dins el qual he estudiat a José Manuel Pérez Fernández. Llavors, l'esquema que he utilitzat per fer tot l'anàlisi durant el treball és el mateix que ha fet l'Eva en el seu treball, però de dret comparat, i a partir d'aquesta metodologia he identificat alguns punts de controvèrsia. Primer de tot, en quant a la noció d'oficialitat, ha quedat palès que és un concepte que no està consolidat a la doctrina espanyola i llavors el punt més que suscita més debat és el contingut inherent a aquesta declaració d'oficialitat. Llavors, alguns autors que opten per considerar que l'oficialitat engloba tant el dret d'opció lingüística actiu, és a dir, de comunicar-se amb els poders públics amb la llengua que has elegit, i el passiu, o sigui, que estiguis contestat amb la llengua que tu has triat prèviament. En canvi, hi ha d'altres que posen en dubte aquest segon dret d'opció passiu, que sigui un contingut inherent a aquesta declaració d'oficialitat. Llavors, en quant al mitjà de comunicació en i entre els poders públics, el punt més controvertit és determinar quina és la llengua que han d'utilitzar les administracions que es situen en el territori d'una comunitat autònoma. Llavors, en aquest sentit, Solozábal, a través de la seva idea equilibrada de bilingüisme, diu que en aquestes administracions s'ha de respectar precisament aquest bilingüista de manera que el castellà sigui la llengua utilitzada normalment per aquestes administracions, al igual que el català. En canvi, en un altre extrem trobaríem a Puig Salelles, que defensa que les administracions situades en el territori de Catalunya han d'emprar normalment la llengua pròpia de la comunitat, que és el català. Llavors, en quant a l'ensenyament, primer de tot, dic que el règim lingüístic d'ensenyament ocupa un paper molt central en el sistema lingüístic de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya l'any 2006 i que es troba concentrat a l'article 35, que és un article que també ha generat molta controvèrsia. Aquí només dic que López Basaguren considera que el model lingüístic educatiu català no deixa marge a l'opció lingüística que hauria de tenir tot ciutadà i que, consegüentment, subordina l'utilització del castellà, llengua que hauria de tenir el mateix pes, segons ell, que la llengua territorial, una idea així d'asimetria lingüística. Aquest punt d'opinió, aquest punt de vista, dista molt del que té Antoni Emilian, que creu que l'article 27 de la Constitució, que consagra el dret a l'educació, simplement diu que es reconeix el dret a l'educació en una llengua que sigui comprensible i que, per tant, no és necessari que una presència equitativa de la llengua castellana, que podrà ser reduïda sempre i quan s'adquireix un nivell suficient d'aquesta llengua a l'acabar els estudis. Llavors, quant als deures i obligacions dels nacionals de coneixement i ús,
El debat deriva de l'article 3.1 de la Constitució, el deure de coneixement de la llengua espanyola a tots els ciutadans de l'estat espanyol, i el debat es centra en si es pot determinar aquest deure de forma correlativa per a les llengües distintives a les comunitats autònomes. En aquest punt, Puigsalelles considera que no té sentit que es pugui al·legar el desconeixement de la llengua catalana perquè el dret que es proclama l'article 3, el deure que es proclama l'article 3.1 no significa que el castellà sigui més oficial que les altres llengües. Per tant, segons ell, es podria establir aquest deure a través dels estatuts d'autonomia i com una simple conseqüència de la declaració d'oficialitat. I llavors, sentit oposat, Solozábal, que diu que com que els ciutadans es poden adreçar a les administracions tant en català com en castellà, doncs no es pot establir un deure general de coneixement de la llengua territorial. I finalment, ja per acabar, un tema que també ha provocat molta controvèrsia és el tema de la llengua pròpia, del terme de llengua pròpia. En aquest sentit, només dir que Puigsalelles és el que utilitza més aquest terme al llarg del seu discurs i diu que serveix per establir una connexió íntima entre llengua i territori i que es constitueix com un element identificador en l'àmbit de la doble oficialitat espanyola, que només es pot qualificar, només la llengua territorial mereix tal qualificació. I López Basaguren, que posa en dubte els articles 6.1 i 50.5 de l'Estatut, perquè diu que opten per un ús preferent del català, i que diu que el fet que una llengua per la seva debilitat tingui una especial protecció no justifica que es limiti l'ús del castellà. I fins aquí el meu treball. Ho hem clavat amb el quart d'hora. Molt bé. Molt bé. Amb un quart d'hora hem aconseguit. Gràcies, Carlota. Bé, ara, doncs, dins del temps, perfectament, fem la tercera per presentació d'un treball fet per Joaquim Torres, que l'he vist per allà darrere, i Albert Favà, de la xarxa Cruscat i Socs, sobre llengua i independència, resultats i qüestions metodològiques. Sí, ho tenim. Bé, aquesta recerca és una recerca de llarga durada, també, perquè que fem el Joaquim Torres i jo conjuntament, perquè fa 3 anys ja vam presentar els inicis d'això. I probablement d'aquí 3 anys també us tornarem a presentar alguna cosa perquè anem seguint la sèrie de dades de les enquestes del CEO on es fan preguntes sobre el suport a la independència i com que això és una cosa molt fluida, doncs és probable que, no sabem què direm, però alguna cosa és probable que diguem. Ens basem en una pregunta a les enquestes del CEO. Hi ha 2 preguntes que fan referència a la independència. Aquesta, que és diferents opcions de relació entre Catalunya i Espanya. I preguntem vostè, Catalunya hauria de ser una regió d'Espanya, una comunitat autònoma d'Espanya? Bé, ja ho llegiu, oi? Aquesta és un clàssic, és una pregunta clàssica. Hi ha una sèrie molt llarga d'aquesta pregunta, no en el cas del CEO, sinó d'altres enquestes. I a més és l'única que hem trobat que es manté igual, preguntant sempre exactament el mateix, amb una sèrie llarga de temps. Per tant, és l'única que podem fer anàlisis comparatives, des del punt de vista temporal. Aquestes eren les dades d'aquesta pregunta, en el CEO del juny del 2011. Veieu doncs, que el que ens interessa a nosaltres, ens centrem una mica la imatge amb el suport a la independència, no per res, sinó també perquè a nosaltres ens interessa, però a banda d'això, perquè ho havíem de fer en algun dels diferents preguntes. Es podia fer també l'anàlisi per les altres, però ho hem fet amb aquestes. I veieu que el 2011 la independència doncs, era el tercer, no? Diguem-ne, i estàvem pel davant doncs, els que deien que preferien una comunitat autònoma o un estat federal. Aquesta és, diguem-ne, la sèrie, la sèrie de dades del CEO. Això després ho comentaré perquè resulta que les enquestes del CEO estan esbiaixades, tenen un biaix. Bé, tenien un biaix fins fa poc. Bàsicament la idea és que tenien més persones nades a Catalunya de les que realment hi ha al cens. I a més hi havia moltes més persones que deien que la seva llengua era el català que les que realment
ja en base a les enquestes del EULP, que són molt bones, no és per res. Aleshores, la sèrie era aquesta, allò que arriba, després ja comentarem l'evolució, però arribava al novembre del 2013 un 48,5%, que era un 50%, bé, després veurem que no era així, vull dir que era un fruit, les dades són inferiors. Aquest és una mica el biaix que té el CEO, en aquest cas, del novembre del 2013. Respecte a la llengua d'identificació. Veieu que és una mica notori. Vull dir, les dades del CEO, el primer grup era els que tenen com a llengua català i les dades de l'EUB, també del 2013, és a l'inrevés. Per tant, aquí hi ha un problema important. Què hem fet? Què hem fet amb el Joaquim? Doncs el que hem fet és reponderar les dades de tota aquesta sèrie d'enquestes, i això és una feinada notable que bàsicament l'ha fet el Joaquim. En base a què? En base a una dada, diguem-ne, demogràfica, que és la llengua dels progenitors i la llengua dels subjectes, és a dir, origen geogràfic familiar, en diu el Joaquim. D'acord? Hem mirat aquestes dades de totes les enquestes per províncies també, perquè si no quedava desviat, i les hem reponderat. I el resultat era aquest. La ratlla més blava, doncs, és el resultat de la reponderació, i la vermella és l'anterior. Aquí hi ha un altre problema, que és que el CEO va acceptar que aquestes dades estaven malament i en un determinat moment decideix, doncs, canviar amb la metodologia de les seves enquestes i introduir com a quota el lloc de naixement. I això és en aquest moment que baixa, que és després del 9N, baixa molt, doncs aquesta baixada és fruit d'una certa baixada que es produeix després del 9N, però també d'un canvi de metodologia de les enquestes del CEO. Això va ser utilitzat de forma instrumental per alguna gent que deia s'enfonsa això del suport a la independència, s'enfonsa. Bueno, va baixar una mica, però no es va enfonsar. D'acord? Molt bé. Bé, aquí hi ha una altra cosa interessant que... No sé com vaig de temps. Normalment, ens hem llegit bastantes coses d'analistes, sociòlegs o politòlegs sobre el tema aquest del suport a la independència. I n'hi ha pocs que ho treballin això, bàsicament, 4 o 5, bàsicament el Jordi Muñoz i aquest llibret d'Ivan Serrano, molt pocs. En el cas aquest de vincular això a la llengua, doncs som nosaltres sols, diguem-ne. Molta d'aquesta gent diu que el moment de creixement del suport a la independència es produeix arran de la sentència del Constitucional, que és el 2010. Oi? Aleshores, si mires la sèrie, no és exactament així. Sí que hi ha un canvi de tendència cap al 2009-2010, hi ha un canvi de tendència, però el creixement espectacular es produeix al 2012, entre el febrer del 2012 i octubre del 2012. I aleshores et posa a pensar què va passar en aquest moment. I van passar dues coses. D'una banda, entra el govern del PP, que és el desembre del 2011, i comença, doncs, a actuar en aquell moment, que referma la política recentralitzadora, i d'altra banda apareix l'ANC, que és a l'abril del 2012, hi ha la marxa per la independència d'aquell estiu i hi ha la primera manifestació que es produeix l'11 de setembre del 2012. I una mica nosaltres el que, així per fer-ho una mica poc seriós, diguem-ne, es passa del català emprenyat al català il·lusionat. És a dir, podia estar molt emprenyat amb el PP, no sé què, però és possible que això tiri cap endavant? Doncs en aquest moment sembla que hi ha un canvi de mentalitat de que potser sí que això és possible. Si ho vinculem al fet de que les mateixes enquestes del CEO plantejaven que hi ha un 50% de la població amb dret a vot, són dades de les persones amb dret a vot, vull dir, això no ho he dit, però
doncs sembla que i passa aquella manifestació tan gran, insospitada, doncs molts que van participar en tot aquest situació van pensar que això estava una mica al caure, diguem-ne. Molt bé, ara vindrà la part pròpiament lingüística, que és creuar aquestes diferents opcions, no?, amb la llengua d'identificació. Són dades d'octubre del 2015. Bé, aquí són dos mons diferents. Vull dir, fixeu-vos que les persones que tenen com a llengua el català, el 73% doncs, trien l'opció de la independència, mentre que només trien aquesta opció les persones que tenen com a llengua castellà un 11%. Ho he dit bé, oi? Els altres dos casos doncs, són menys importants perquè hi ha efectius més petits, no? Els dos grans efectius demolingüístics són aquests. L'important també és que quan mirem això evolutivament, és a dir, des de l'octubre del 2011 fins al novembre del 2015, que és inclou el moment aquest del salt espectacular, el salt es produeix bàsicament amb efectius de la gent que té com a llengua el català. És la gent que ha fet el salt. Mentre que la gent que té com a llengua el castellà doncs, pràcticament doncs, està estabilitzada al voltant del 10%. D'acord? És a dir, si realment la interpretació correcta que hem fet és la correcta, el 2012, que era l'estiu, i el setembre, no? L'octubre del 2012, hi ha una part importantíssima de gent que té com a llengua el català, que abans no donava suport a la independència, que s'hi afegeix. Altres anàlisis també diuen que són persones, bàsicament, que es consideren més catalanes que espanyoles i votants, bàsicament, de Convergència i Unió. Mentre que en els altres casos no. I això té és pla. A partir d'aquest 2012, pràcticament no hem guanyat ningú, no s'ha guanyat ningú pel que fa al suport a la independència. I diria... Bé, aquí hi ha altres coses també, anàlisi sobre origen geogràfic familiar i suport a la independència, que és molt semblant, vull dir, tot segueix la mateixa lògica. I finalment hem fet doncs, una anàlisi estadística de diferents variables, quines són més significatives respecte a el suport a la independència. I la primera, això ho plantegen tots els analistes, no nosaltres, aquests analistes que són sociòlegs o politòlegs, és la identitat nacional que ha crescut, vull dir, l'associació ha crescut entre el 2011 i el 2015. En segon lloc, l'identificació, que també ha crescut, però una mica més o menys, amb un mateix percentatge, però que a partir de nivells més baixos. Origen geogràfic familiar, lloc de naixement i l'edat no és significativa. Era significativa el 2011 i ara no és significativa. Més o menys doncs, això és el que us volíem explicar. Molt bé. Perfecte. Doncs bé, ara tenim fins i tot dos minutets que podem dedicar al debat. Tenim la visió històrica, jurídica i politològica o sociològica, com vulguem dir. Molt bé. Izaguirre, no? Sí. Hola, bona tarda. Hi ha un factor que jo no he sabut trobar si està estudiat pel que fa a l'evolució del concepte o de la praxi d'oficialitat a Espanya, que és l'impacte de la ratificació de la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries. Perquè el govern Aznar va fer la trampa d'incloure-hi totes les llengües oficials en les autonomies respectives quan la carta clarament especifica que és només per les llengües regionals o minoritaris que no gaudeixen d'oficialitat. La trampa la van fer ben feta perquè llavors ens va semblar que ens reconeixien moltíssim perquè van agafar sempre dins del menú que permet l'opció més alta, fins al punt que amb la formulació ambigua que van fer sense noms de llengües remetent-se als respectius estatuts representa que el govern Aznar va admetre que faria universitats i televisions en occità.
o que ho propiciaria, perquè va donar la màxima cobertura a les llengües que en els seus estatuts fossin oficials. Però en realitat la trampa és que les estava degradant, perquè estava, en la mesura en què no incluïa el castellà, estava establint clarament que les altres llengües que no eren el castellà eren no oficials, dins de la lògica de la Carta Europea. Llavors m'agradaria saber si algú ha estudiat l'impacte que això pot haver tingut. A veure, bueno, una mica ja ho he dit, la carta va amb una lògica diferent de la lògica d'oficialitat, que això bueno, podria explicar més, però la carta no impedeix que els estats, quan identifiquen quina de les seves llengües compleix la definició de llengua regional o minoritària, que està a l'article 1 de la carta, no impedeix que l'estat identifiqui com a tals llengües que internament tinguin un estatut d'oficialitat. És a dir, no és veritat que la carta ho impedeixi. La carta, diguem, deixa davant el tema si són oficials o no, però no impedeix que l'Estat reconegui com a llengua que entra en la llengua tradicionalment parlada en el territori d'aquest estat per persones nacionals d'aquest estat, que és la definició de llengua regional, que l'Estat pugui identificar com a tal una llengua que internament és oficial. És a dir, jo amb la interpretació que ha fet el mateix Consell d'Europa, no? Que hi ha multitud d'informes de l'aplicació de la carta, en cap moment condiciona que es pugui subjectar a la protecció de la carta el fet de que la llengua no sigui oficial en el seu territori, però no és una condició, és indiferent. Llavors, el problema que sí que hi ha és que Espanya és l'únic país que ha ratificat la carta i a l'hora d'identificar les llengües a les quals l'aplicava no les ha anomenat. Igual que amb la Constitució tampoc les va anomenar i sempre estem igual. Llavors, una mica el problema és que remet als estatuts d'autonomia i en remet als estatuts d'autonomia hi ha els estatuts que declaren les llengües del territori oficials i les llengües que no les declaren oficials però que les protegeixen, no? Que seria, per exemple, el cas de l'asturià. I aquí hi ha hagut una mica un debat, no? Perquè la ratificació d'Espanya diu a les llengües que no estan reconegudes com a oficials en els estatuts se'ls explicarà la part segona de la carta, que és d'aplicació obligatòria a totes les llengües, i la part tercera en allò que es consideri adequat a la seva realitat. I aquí alguns, des d'Astúries, han dit també se'ls aplicaria la part tercera a les llengües no oficials. És a dir, aquest ha sigut el problema, una mica com a jugar amb les llengües oficials o no oficials. L'altre problema, que jo era una confusió que tenia, ho he de reconèixer, que m'ho va aclarir la representant del comitè d'experts, era què passava, per exemple, amb l'occità, no? Perquè l'occità, a efectes de la carta, només es protegeix a la Vall d'Aran. I ell ens va dir per què la carta protegeix la llengua en el seu territori històric. I, per tant, l'occità no es podria emparar en la carta per protegir-ho fora de la Vall d'Aran, només a la Vall d'Aran. Tot i que a Catalunya també puguem decidir internament donar-li una protecció més enllà de la Vall d'Aran. Però ja dic, és que són com dues lògiques diferents, la lògica de l'oficialitat i la lògica de la carta. La carta és un instrument de protecció de la diversitat lingüística que protegeix les llengües i indirectament extraiem drets. L'estat espanyol sí que és cert que va fer una ratificació de màxims, no? Pensant que l'oficialitat interna ja ho emparava i després no ha fet res per corregir els dèficits d'adequació bàsicament en la justícia. La justícia constantment li diuen que no compleix el que va ratificar i ell diu, però és que com la justícia és un poder unitari de l'Estat, no la puc complir així mateix, una obligació internacional que ell mateix havia assumit, no? I la unitat del poder judicial, segons l'Estat espanyol, va per sobre del reconeixement de les llengües i per tant es nega repetidament a complir el que li diu el Consell d'Europa, que és que ha de garantir l'ús de les llengües a la legislació aplicable a la justícia i en el funcionament de la justícia. Però això és el que et puc dir de la teva pregunta. Molt bé. No sé si voleu afegir, però el tema aquest de la carta... No sé, no. Vale. Jo no t'ho pregunto. No hi ha més preguntes? Hola. Francesc Bernat, una pregunta a l'Albert Favà. De l'estudi que heu fet, que em sembla molt interessant, podríem arribar a deduir que totes les famoses proclames a favor de la cooficialitat del català i castellà a la futura República Catalana com una manera de traure votants castellanoparlants cap a la independència no té cap mena de suport real? Evidentment no, perquè no ens ho hem plantejat. Vull dir que d'aquestes dades l'únic que es pot deduir és el que heu vist. És a dir, que és, no és poc, vull dir, el gran moment en què es produeix la pujada de suport a la independència és molt concret, no? En aquest període del 2012, després s'ha mantingut més o menys pla, no?
I a més l'augment és d'un sector de població molt determinat, el que he comentat. I per tant, sí que es pot dir una cosa, bé, la gent que estem implicats en el moviment, doncs, jo com que també soc de l'ANC, una mica doncs, els intents de plantejar de que hi havia indecisos, de que hi havia gent doncs, que s'havia d'apropar, que s'havia d'apropar doncs, per la via de la llengua, doncs no han estat efectius. Això és veritat. Ara, això no vol dir que aquest tema sigui important o no ho sigui. Vull dir, això, el que únic que està clar és que les vies que hem utilitzat fins ara per això, si és que ens ho podem plantejar com un objecte important de fer, no han estat efectives. Sí, només una informació. A qui li interessi saber com ha funcionat el debat sobre l'oficialitat i no oficialitat i cooficialitat i tot el que vulgueu, a l'últim número dels Marges hi ha un article que hem fet la Montserrat Cendré i jo mateix on analitzem on s'han publicat els debats, quin tipus de qui ha participat en aquests debats, i on el que es veu és que essencialment ha estat un debat catalanocèntric. És a dir, que fins fa molt poc és un debat que no havia transcendit els mitjans de comunicació en català que essencialment estaven a favor de la independència. Darrerament ha canviat el tema, hi ha hagut una explosió del debat a partir d'un manifest. Això encara no hem fet el següent article que ho estudiï, que arribarà, però en tot cas, fins aquell moment el que sí que sabem és que el debat era un debat propi d'un sector, no traspassava aquests límits. És una pregunta, bé, potser surt una mica del que has explicat, però he sentit que tu plantejaves també la possibilitat, dintre del marc de regulació possible a la República Catalana, una cosa com que el català fos llengua oficial i el castellà tingués usos oficials, entenent això que doncs, podien tenir relació amb l'administració i tal. És així, això? Vull dir... El tema és que bueno, no ho has sentit perquè jo no m'he pronunciat sobre aquest tema. És a dir, no m'he pronunciat. O sigui, jo sí que en les conclusions, una mica, jo bàsicament el que adverteixo és que el fet de que en una futura Constitució d'Estat català es reconeguessin les dues llengües oficials, jo dic no seria el mateix, és a dir, no seria equivalent a dir estem traslladant el que ara ja tenim. Perquè nosaltres ara estem en un model d'estat compost, no? I bueno, hem analitzat tots els problemes que té l'oficialitat per l'article, etc. Però bé, en el nostre model el castellà és oficial a Catalunya perquè ho diu la Constitució espanyola, i des de l'any 79 tots els estatuts hem dit el castellà és oficial a Catalunya perquè és la llengua oficial de l'Estat al qual pertanyem, però el català és la llengua pròpia i com a tal és llengua oficial. Per tant, nosaltres hem donat ja en el marc que teníem, hem donat un fonament de legitimador a l'oficialitat diferent, dient que el castellà era oficial perquè ho deia la Constitució espanyola, però que el català era oficial perquè era la llengua pròpia. En el moment que nosaltres traslladem a una Constitució aprovada pel poble de Catalunya que les dues llengües són oficials, aquí estem equiparant els fonaments legitimadors de les dues oficialitats, i per mi això voldria dir el que deriva del dret comparat. Estem donant una potencialitat, una força expansiva a l'oficialitat del castellà que doncs, hem de ser conscients de si això ens permetria fer el que considerem que requereix la llengua catalana, atesa també la realitat sociolingüística, a banda de ser la llengua pròpia, la realitat sociolingüística, que com he dit, ha de ser sempre un element molt important a l'hora de fixar el dret lingüístic. I per tant, jo això sí que ho dic. Jo, això que has sentit que he dit, no sé on, perquè jo no he firmat cap manifest, no he pronunciat mai, justament perquè treballo sobre aquests temes, perquè intento doncs, bueno, aproximar-me, no?, des d'una visió jurídica i tal, i no? El que evidentment que és una possibilitat, no? És una possibilitat, és a dir, l'oficialitat, ja ho he dit, no és tot o res, no? I a l'hora de formular-ho, és molt important també la tècnica jurídica, depèn com això, no, que tu també has fet alguna cosa, depèn com això ho escrius, doncs, no, pots reconèixer els usos oficials, evidentment, sense haver de reconèixer l'oficialitat. Això és possible, sí. És a dir, hi ha moltes tècniques jurídiques que es podria veure quina és la més adequada de cara a quina és la finalitat
Vull dir que és així, que el dret ha de ser en relació amb una finalitat. El que no podem és parlar de doble oficial sense tenir clara la finalitat i sense tenir clares les implicacions. I això és estar també la preocupació, no, que em va fer aquest treball una mica per explicar només això, que després la decisió, jo ja dic, jo no m'he pronunciat públicament de si crec que és. Sí. Sí, jo bé, volia fer una informació complementària sobre el treball que hem fet amb l'Albert, amb el sentit de que aquí ha presentat l'Albert el principal instrument que hem fet servir per fer aquesta anàlisi de relació entre independència i llengua d'identificació, amb aquesta pregunta en la qual hi ha diverses opcions de resposta sobre com es voldria les relacions Catalunya-Espanya, no? Però, com ha dit ell, hi ha unes altres preguntes en aquestes enquestes del CEO en la qual es fa una, que són de resposta bionívoca, és a dir, vol la independència sí o no, bàsicament d'aquest tipus, no? Llavors, només volia esmentar que, òbviament, en el cas d'una pregunta bionívoca, els resultats no són exactament els mateixos que en una pregunta en la qual hi ha diverses opcions de resposta. I, concretament, l'opció de la independència, en el cas d'una pregunta bionívoca sobre sí o no, puja respecte a la que surt aquí. I que, per tant, això s'ha de tenir en compte. I en la major part de les enquestes bionívoques surt més sí que no, en la major part d'elles. Bé, això només és una informació per aclarir una mica el que podem interpretar d'aquestes dades. Sí, sí, té tota la raó el Joaquim. Vull dir, quan hem triat aquesta pregunta, és una mica el que he dit abans, és perquè hi ha una sèrie que és estrictament comparable. En el cas de les preguntes que només hi ha dues opcions, lamentablement, doncs el CEO ha sigut una política una mica arbitrària, perquè gairebé en cada una de les enquestes ho ha preguntat d'una manera diferent i surten resultats diferents, per tant. I aleshores es pot utilitzar per fer anàlisi dins d'una mateixa enquesta, però no per fer una sèrie. Però evidentment el Joaquim té tota la raó que en tots els casos, ho preguntis com ho preguntis, l'opció per a la independència amb una pregunta doble doncs puja una mica. Des del punt de vista de la llengua i tot això no hi ha molts canvis, eh? Hola, bon dia. Soc en Rafael Torné. Volia dir, sembla que amb aquest debat des de l'oficialitat o no oficialitat del català, del castellà, tot això, la paraula aquesta, oficial i derivats, és una paraula que potser té una càrrega que la fa molt, que desperta moltes sensibilitats en favor o en contra. Jo pregunto una mica a l'Eva principalment, si una declaració de la mena el català és la llengua de l'Estat i de les administracions catalanes i els organismes que en depenen o una cosa així, amb una altra mena d'article que reconeixés certs usos oficials o no sé com se n'hauria de dir. No, oficials no se n'hauria de dir, si aquí no s'hauria sortit la paraula oficial en aquesta fórmula que proposo. No podria ser una sortida que evités aquestes suspicàcies, no? Després, sobre el que plantejàvem amb Bernat, jo em penso que aquí potser hi ha una certa confusió entre el que entre la presumpta preocupació per al futur estatus de les llengües a Catalunya, que no crec que tingui gaire influència en gaire gent, i en la gent que podria tenir-hi una influència en contra de la independència, diguem-ne, crec que ja hi operen prèviament factors d'identitat nacional que són molt més potents i són previs amb això, no? O sigui, que una cosa és la preocupació pel futur estatus, que crec que la majoria de la gent viu al marge d'això i no crec que hi pensin gaire, ni poc ni gaire, i que els que hi pensen ja hi operen factors previs. Per tant, no sé si està sobrevalorada la importància d'aquest factor. Em refereixo a això del futur estatus. Finalment, una última cosa. Em sembla que, sigui quina sigui la solució que es pugui prendre, si és que ens alliberem, el que crec que és fonamental, i amb l'explicació que ha fet el primer ponent es veu claríssim, és que la preocupació de l'Estat sempre és la imposició del castellà. O sigui, el problema no és la persecució del català, sinó la imposició del castellà. El castellà també, el castellà és cooficial. Si voleu oficialitzar el català, Estatut de Núria, us oficialitzem el castellà, si, etcètera. No? Per tant, jo crec que la solució que fos hauria d'anar en la línia de
alliberar les obligacions respecte del castellà a la població catalana, almenys en el nivell actual, en què són obligacions universals i d'un grau d'intensitat molt alt. Crec que l'objectiu hauria de ser aquest, sense el qual una normalització la veig difícil. Bé, jo voldria fer... Ja li parlo, però si vols comentar... Jo, bé, bàsicament era una pregunta, bé, comentari i pregunta, que justament és en relació amb el fet que has comentat de... com canviaria en una república independent la situació actual. Aleshores, la cosa és que, en principi, també ho has comentat, que a la mesura que el constituent espanyol ja va imposar o va confirmar l'oficialitat prèvia de l'espanyol, aleshores, l'estratègia, diguem-ne, als estatuts d'autonomia va ser bé. El castellà és oficial però no ens mireu a nosaltres perquè no ho hem decidit nosaltres. Aleshores, aquí es va introduir, es va recuperar, que això no puc comentar, el concepte de llengua pròpia, que ja havia aparegut a la República, i justament com a fonament jurídic per establir àmbits d'ús mínim obligatori, preferent o exclusiu, per a la llengua que s'aplica, que a la pràctica només s'ha desenvolupat jurídicament a Catalunya i a les Balears es va arribar dit que teòricament que és, però no, a la pràctica tampoc no és que s'apliqui. Aleshores, la qüestió és, si en una república independent futura, en la mesura que ja no cal aplicar ja no és necessari el concepte de llengua pròpia, aleshores es podria traspassar, perquè a Catalunya el que ha quedat ha estat, diguem-ne, el concepte de llengua pròpia s'ha vinculat als drets col·lectius, és a dir, i al que, diguem-ne, a la política lingüística de les administracions catalanes, i el concepte de llengua oficial ha quedat simplement per com a un dret individual referit als drets de les persones a utilitzar o fins i tot ser atès en totes dues llengües oficials. Aleshores, la cosa és, si en un context constituent de sobirania es pot prescindir del concepte de llengua pròpia i traspassar els atributs que té el concepte de llengua pròpia al de llengua oficial. Aleshores, si això és així, i potser llevat de casos de més capacitat, diguem-ne, per regular el sector privat, etiquetatge, etc., fins a quin... I si es reconeguessin, tot i que fos només transitòriament o en normes de rang inferior o el que fos, els drets lingüístics reconeguts a l'Estatut, que en principi també s'apliquen a l'occità, òbviament, i també al castellà, aleshores és, realment canviaria tant? És a dir, català i occità, llengües oficials, transitòriament es mantenen els drets reconeguts a l'Estatut i a la pràctica, en relació amb la situació actual, canviaria tant? No, això seria més semblant a això, potser que no a l'altre. Sí, el que... A veure, una mica també en el dret comparat es veu que, tot i que la noció d'oficialitat, doncs els seus contorns no estan fixats, sí que és la noció que hem vist que jurídicament és la més consolidada, la que té, no?, la que té més presència, etcètera. Clar, sí que una de les opcions, no?, per a eliminar el conflicte, no?, potser és dir prescindim de la noció d'això. Però si es prescindeix... potser en un moment transitori, potser també en el moment transitori es podria, no?, prescindir, i després en el moment que ja s'adoptés una decisió constituent, doncs no, però la qüestió és que igualment cal buscar alguns principis rectors, no?, del règim lingüístic, és a dir, sempre han d'haver uns principis rectors. Clar, la nostra tradició, com ell ha explicat, de fet, l'oficialitat s'introdueix a l'Estat espanyol des de Catalunya. És a dir, és una mica també contradictori, no?, encara que en la nostra tradició no utilitza el concepte d'oficialitat quan, de fet, l'introduïm nosaltres. És a dir, que s'introdueix a Espanya com perquè primer es havia parlat, no?, la Diputació d'aquí, sí. O el que havia sigut teu, no?, la Mancomunitat, etcètera, i després d'aquí passa a l'Estat espanyol i l'utilitza justament per frenar, no?, l'expansió del català. Clar, no utilitzar-ho potser és una mica contradictori en la nostra tradició, però sí que es pot buscar altres tècniques jurídiques. Vull dir que ara discutim en concret quina és la tècnica, però sí que evidentment hi ha altres opcions jurídiques. No? La llengua d'estat, hi ha pocs casos, aquí ho tinc recollit,
I, de fet, llengua d'estat, el sentit que se li dona en els casos és equivalent a l'oficialitat. Ucraïna, Tunísia, ara ho he trobat ràpid. Ucraïna i Tunísia es parla de llengua de l'estat, en la Constitució, i no es diu llengua oficial. De fet, no varia molt, però bé. No sé, estem renunciant a un concepte potser més propi nostre, també més delimitat, no? Però és una opció. Sí, perdona, sí, és que si no ens allargarem molt, perquè sí que ara ja no, estàvem a l'hora, perdó. Molt sintèticament, crec que seria un error molt greu que ens desféssim dels elements que permeten establir una diferència entre les dues llengües. Per tant, la idea de buidar llengua pròpia i portar-ho tot cap a llengua oficial, a parer meu, despullaria de capacitat de reacció i d'intervenció a l'Estat en favor del català. Jo probablement preferiria que diguéssim que el català és la llengua nacional i per tant la primera llengua oficial i després ja veiem què fem, però que sí, com sigui, que hi ha d'haver una diferència de fonament entre el reconeixement de les dues o les tres o les llengües que siguin a Catalunya, perquè si no, aleshores sí que no tindrem possibilitat d'intervenir. O sigui, en el fons caldrà una política diferenciada i evolutiva. I crec que en això la immensa majoria de la gent que està a favor d'una política a favor del català hi podem coincidir. No veig res a la resposta. És que no sé si és aviat. És que, potser no ho he dit bé, però és clar, la idea era que un cop i aleshores el català i l'occità queden com a úniques llengües oficials. Aquesta era la idea. És a dir, el castellà no era reconegut com a oficial. El reconeixen només, però ni que sigui de manera transitòria. Però no com a llengua oficial. Clar, no, la qüestió és que en alguns casos l'oficialitat incorpora aquest sentit identitari, mentre que també hi ha altres casos de constitucions que parlen de nacional i oficial. Això, o sigui, tampoc, però hi ha de tot. Hi ha de tot. En alguns casos ja dic que aquest sentit se li dona a l'oficialitat i en altres casos també es diu que és nacional o primera llengua oficial i tal. Però no renuncia a la diferència abans? No, això està clar, que no va renunciar a la diferència, no, està claríssim. Déu-n'hi-do el tema, Déu-n'hi-do el tema. Òbviament és un tema que té un lloc òptim de debat aquí, precisament. Aquestes són aquestes qüestions, una qüestió que m'agradaria destacar. I certament en aquesta taula s'han aportat tota una sèrie d'informacions molt interessants per al debat. Jo crec que, a més són unes informacions que podem... Oi, perdut la veu ara. Són unes informacions, fixeu-vos, que parteixen de l'anàlisi d'una realitat demolingüística i una associació en definitiva de comportament, de capteniment en relació a la sobirania que volem tenir l'endemà vinculada a la llengua. Clar, pensar el règim lingüístic que tindrem és fonamental més enllà de la fórmula que li atorguem, però primer hi ha una qüestió fonamental i és, va lligada, i és que ens hem de fixar molt en les xifres que han donat el Joaquim Torres i l'Albert Favà. Jo crec que és un treball molt interessant, que l'hem de tenir molt present. Hem de tenir molt present aquesta qüestió perquè veiem la lleialtat emocional que hi ha al voltant de la llengua a l'hora de... No sé, vaig perdent la veu. A l'hora de després prendre una decisió sobre què volem, quin estatus volem. Bé, s'ha d'augmentar, ha d'augmentar la gent que vol un estatus sobirà. I això passa perquè el tema de la llengua el tractem d'una manera molt delicada, tremendament delicada, diria jo. És evident que hi ha un espai del qual difícilment en sortirem, filosòficament parlant, en què volem per al català una centralitat absoluta en termes d'oficialitat. Ha de ser la llengua que ha de regir aquest futur estat independent. Però si en aquesta formulació prèvia acabem alterant excessivament el col·lectiu castellano parlant,
tindrem problemes per arribar-hi a aquesta situació. Això tinguem-ho ben present. Rafa Torné creu que aquesta qüestió potser no forma part de la preocupació. Potser aquesta qüestió ara mateix no forma part d'una preocupació generalitzada, però l'exacerbació d'aquesta qüestió, la manipulació d'aquesta qüestió, sí que pot generar veritables problemes a la gent, diguem així, partidària del procés. Per tant, això ho hem de tenir molt en compte. Jo també parlo aquí com a persona que diguem que podria estar involucrada en aquest procés. Ho hem de tenir molt present nosaltres, perquè els altres també ho tindran molt present. Tingueu-ho ben present, això. Tanquem ja? O... Tu vols dir una... bueno, mig minut, per això. Mig minut, però és que ja estem fora del temps. A mi em sembla que l'única manera de trencar el sostre amb els castellanoparlants és deixar el cap sota l'ala. Ells pensen clarament, i per això es va intentar atacar el manifest Koiné dient que era un manifest pel monolingüisme català, ells pensen, o sigui, ells no. Una part important dels castellanoparlants s'ho miren amb mentalitat monolingüe. És a dir, la mentalitat del que pensa que només el vençut ha d'aprendre una altra llengua. El fort està en la seva llengua i els altres el venen a trobar. Aquesta mentalitat espera el revengisme. És a dir, el que s'imagina és que nosaltres, quan tindrem el poder, voldrem implantar, i així ho diuen, com o Franco, però al revés, etc etc. Em podria allargar molt sobre aquest punt. No, és que no pots. No pots. Però, en tot cas, a mi em sembla que un diàleg honest, que deixi clar drets i deures, tot el que aquí s'ha plantejat, que és molt raonable, ens pot fer guanyar molt més que no pas el dir-los català d'entrada no, i que ho digui el mateix partit que el 2006 va aprovar l'obligatorietat de saber català en l'article 6 de l'Estatut. És poc creïble. Per la gent no confien en aquests partits que diuen d'entrada no, però després vés a saber què fan. Molt bé. Jo crec que amb el temps que tenia ha donat prou de sí i no? Esteu contents, no m'ha pogut parlar. I moltes gràcies i donem lloc a la propera taula.